La jornada de la seda està molt bé perquè venen de tota la comunitat valenciana, venen gent jove, xavalets, i així que sàpien el que és la seda, com se confecciona i d'on ve l'elaboració de la seda. Estaràs on se confeccionava manualment, ara tot és maquinària, però entonces era tot manual, tots els tallers de seda, on la seda se treballava i se feien els teixits, com els polins, i per exemple, el més ara que més se coneix són els trajes de fallera, que se fan dels polins i de damascos, que se treballava, tot això és seda tot. I antes se feia així en el barri este de Belluters.